meves filles, la Clara i l'Anna, van començar a jugar al Navarcles. I aleshores, vull dir, jo les havia de portar perquè no tenien carnet. I vull dir, les portava inclús als entrenaments. Llavors jugaven a la primera categoria, a la primera catalana. I el Navarcles era un club aficionat i allò, fins que el Navarcles es va desfer, llavors va ser el Gironella les que les va fitxar a elles dues i una altra jugadora del Navarcles. Vull dir, perquè sempre recordo, vull dir, aquests indicis fins que vam arribar, vull dir, aquí a Gironella. Va guanyar la Lliga el Gironella, van pujar de categoria a divisió d'honor. Jo ja al món del futbol sala ja el tenia arrelat una mica perquè a Castellbell ja havíem organitzat les 24 hores de futbol sala. O sigui, jo era fundador d'un motoclub, precisament, i va ser un motoclub per fer-se amb uns diners quan organitzava aquestes 24 hores. Era l'únic vincle que llavors jo tenia amb el futbol sala, vull dir, perquè jo, venir del món de la moto, inclús és que ni per la tele mirava el futbol. Però com que les meves filles s'hi van aficionar, jo anava venint, i al final m'hi vaig enganxar i encara hi estic. I doncs, per això a casa sempre s'ha viscut una mica el món de l'esport i el món del lleure, vull dir, en tots els sentits. He anat a Roldán, vull dir, ja et dic, quan vaig estrenar aquesta moto la vaig anar a provar allà. La vaig anar a provar per veure si funcionava bé, si, vull dir, que són totals 2.000 quilòmetres, però bueno, vull dir, s'han de fer, vull dir, si tens temps i si tens dies lliures i ho pots fer, vull dir, m'agrada. De fet, a Esplugues, tant aquí com a Esplugues, he anat sempre en moto a tots els partits, vull dir, sempre que s'ha pogut, vull dir. Va ser la Sofia Amado, la primera entrenadora que va ser del Gironella quan va pujar a divisió, no, la que va venir a casa i m'ho va proposar. A mi la meva dona pues, ens va dir que ens necessitava per fer això. Jo vaig pensar, bueno, tampoc la feina de delegat és tanta, vull dir, seguiràs veient els partits igualment, però bàsicament va ser perquè els primers anys al anar amb les furgonetes amb els desplaçaments, i com jo era xòfer, doncs, aleshores, vull dir, ho compaginàvem tot i ho vam començar a enfocar d'aquesta manera, i el Gironella va començar a divisió d'honor d'aquesta manera, amb ganes de que no costés gaires diners i poder aguantar la categoria, i es va aconseguir una mica tot. La meva dona era una fidel seguidora, vull dir, era una copiloto de moto molt bona, això per descomptat, vull dir, ella per desgràcia ens va deixar, però fa poc una jugadora, una portera de l'equip ens va enviar una foto que ha quedat gravada, vull dir, sobretot amb mi, perdoneu. Era quan els viatges, ella sempre cuidava d'elles. Jo feia la meva feina de delegat, papers i fitxes i el que convingués, el que ens han explicat abans tots els jugadors, i ella els hi comprava pues, la fruita, xocolatines, quan l'entrenador ho permetia, perquè allò, tot fruits secs, vull dir, tot allò, però ella feia els viatges més curts, es cuidava de les inquietuds que tenien les jugadores, si s'havia perdut, allò, inclús feia concursos de ball o treia les jugadores a ballar al passadís de l'autobús, i això és una imatge que ha quedat gravada. A la feina de l'entrenador mai m'hi he ficat, no he criticat mai un canvi ni cap decisió que pugui prendre cap dels entrenadors que ha tingut a Gironella. Les meves relacions sempre crec que han sigut bones amb tots. El que passa és que quan estàs a Galícia, estàs a Andalusia, has perdut un partit i has de fer un viatge de tornada, vull dir, i si s'ha perdut, no li recrimines a l'error. Intentes donar-li ànims, tant amb ell com amb les jugadores, vull dir,
i només quan ell et demana opinió és quan li pots explicar el que tu veus, no criticar-li l'error, el que tu veus que podria haver passat. Però bueno, si li dones ànims i quan no em vol parlar em distreus amb altres coses, els viatges també es feien més curts. Els equips de fora els hi donava gust venir a jugar, encara que perdessin, vull dir, per la quantitat de públic que hi havia aquí, havíem col·locat fins a 900 persones en una tarda, en unes grades que muntaven. Gràcies a això, vull dir, el Gironella ha estat sempre molt ben vist a tot Espanya, vull dir, és un club estimat pels altres clubs, encara que siguin rivals. I a més, una cosa important que no he vist mai a Espanya és que aquí, quan acabava els partits, es donava a veure a les jugadores i a les rivals a les que havien jugat, i això arreu d'Espanya no ho he vist mai. Vull dir, quan s'ha acabat el partit, cap a casa i ja està. Vull dir, sí. 15 dies abans que comencés la Lliga em va trucar Joan Carles Hueto, que el president de les Plugues, que comptava amb mi. Dic, aviam, no coneixo les jugadores de les Plugues, però si hi ha sort que hi havia la Noé, era això. No, vull dir, llavors vaig baixar les Plugues, vaig conèixer les jugadores de les Plugues, em van conèixer a mi, les vaig veure molt joves, era un equip molt jove, però bueno, amb l'ajuda de la Noi, el 50% que teníem de Gironella es va tornar a crear la identitat que teníem aquí, i es va aconseguir tenir aquells valors humans de vestuari que teníem aquí. Vull dir, es van adaptar de seguida, que aquestes noies joves van veure que la cosa anava per una altra banda. La identitat de Gironella encara segueix Esplugues, eh? De quasi bé tots els clubs d'Espanya, segur, trucades de telèfon, mails, de tot. He rebut fins a un obsequi de samarretes i bueno, tots esperem tornar-me a veure les banquetes. Espero que així sigui. Vull dir, els vull donar les gràcies, de fet, personals i, vull dir, com a club. Inclús, vull dir, una anècdota important que em va fer un club de Madrid, el no veure'm allà, vull dir, demanàvem pel Mario i va dir, pues, sin el Mario no podemos empezar el partido. Així mateix, això, i això són detalls d'agrair molt, vull dir. I ja dic, des d'aquí, vull dir, els dono les gràcies a tots i espero tornar.